12 anys podran hacerlo, i és com... Portem 40 anys fent un concurs de llançar rajoles... Bé, també l'argument de portem 40 anys fent-ho, ho poden seguir fent, no és aplicable tot. Que ara sí, ja ha començat el programa, estaven xerrant sobre la festa major de Granollers. Visca! Molt bé. Sí. I comentàvem per la gent que s'hagi incorporat, ara anava a dir inclòs. Que també forma part d'un sigui, refrit inclusiu. Refrit mallorquí inclusiu. Sí, pues, hi ha hagut polèmica. Hi ha hagut polèmica amb això de tirar còctel molotov i justament nosaltres, pues, la nostra entradeta, perquè després ja no tiran còctel molotov, podríem fer en ses botelletes de moixa. Així no seria un molotov, seria un moixotov. Un moixotov, m'agrada aquest concepte. Això és tirar una beguda que és quasi or. La botella. No, hombre, no, quan te l'acabes. El molotov està amb alcohol barat. Amb alcohol de farmàcia. Sí, jo que sé, en Cruzcampo. Hombre, jo no li tiraré a qui li hagi de tirar un còctel molotov aquest beuratge dels déus. Claro, és que és això el que vaig... Tu imagina't, allà sí, ple de foc, però també te fan pizzas flambejades o coses d'aquestes. Jo veig a qualque, anava a dir un cos especial, però és igual, li tires a aquella persona que t'està rebentant a palos un còctel molotov amb cervesa moixa i encara podrà ser gent. Gràcies. Jo vull fer un incís, pizzas flamejades. Sí, ara he vist una pizza flamejada. Sí, perquè no estàs... Ara que no hi ha pizzas hawaianes, perquè la pinya s'ha acabat a Mercadona. Efectivament. A les pizzas flamejades els venen en els mateixos locals que fan smash burger. I perquè a tu no t'agrada una cosa, doncs no has descobert l'altra. No, però això de... També hi ha smash burgers flamejats. Si és espectacular, ha d'estar bo. I no, de vegades l'empletat és molt xulo, però segueixen... El que passa amb les smash, no? Vale, seguim. Bueno, ja tindrem una discussió sobre això. Ja han tingut fora de programa moltes discussions sobre smash burgers. Perdona, jo vull, ja que estem xerrant d'això, un incís... No, un altre dia. Benvinguts una setmana més a Refrit Mallorquí, el podcast on l'humor i la crítica social se barregen com un còctel molotov de Granollers. No sabem si farem Diana o ens acabarà esclatant a les mans. En aquest cas a Granollers pues, sí que s'hi ha esclatat un poc a les mans. Cansats de la massificació de Silla fins en els nassos de lloguers abusius, preocupats pel declivi de la cultura, la identitat i la llengua, potser no arreglem res... Per un segon que estic païnt la moixa. Potser no arreglarem res, però queixar-nos és la nostra professió. El sau és molotov que comença ara, sí, Refrit Mallorquí. A mi m'han dit que faci un rot. Això d'un smash. Sí. Què anaves a dir, Guillem? No, que no anava a dir anava a dir res del tema, però volia comunicar que... Heu vist lo de... Se m'està fent bullying amb aquest tema, o sigui, tot... Quin? Se m'envien vídeos de mi amb Smash... Els oients volen saber quin tema. De si les Smash queden seques o no queden seques. No, ningú ha dit això, eh? No. Ningú ha dit això. Bueno, que si estan bones, segons la meva opinió, si estan bones o no estan bones. Es poden menjar, però li treus tota la gràcia a l'hamburguesa. Però si tot ha de ser, si està sec o no, també poden tirar tots els bocadillos de dins un ribell d'aigua i molts els mengem així, perquè ja no estigui sec. De fet, hi havia un vídeo que se va fer viral d'un xef que preparava un bocadillo posant-li oli també per la part de fora del pa. No sé si l'heu vist. Cada quan se li ha de canviar soli en aquest pa. Bueno, dir-vos, volem donar abans de començar gràcies a Moixa, una cervesa mallorquina de bon de veres, per col·laborar en Refrit Mallorquí, una cervesa de producció local artesana, i que punyetes, està de puta mare, tot sigui dit. Ara m'ha agradat dir així. És que ja és Mario Bros. A tot això, si ja li fem publicitat abans en la de Molotovs, per què n'hi tornem a fer? Perquè està de puta mare dos pits. Està de puta mare Returns. Sí. Bueno, dir-vos, abans de tirar cinto, abans de tirar res, vull explicar un poquet què és el que farem ara, perquè jo aquesta setmana tampoc no he estat massa atent, però ahir, no, fa 2 dies vaig dir... Realment, abans de res hem de fer la nostra ovació protocolària en el nostre tècnic. Tomeu! Calces dic cap a cel com un futbolista. Exacte. Sí. Clar. Falta un tatuatge aquí. Dir-vos, jo aquesta setmana no està molt atent, però fa 2 dies sí que me vaig posar ai, cony, que tenim un programa que fer d'escriure i tal, i vaig dir vaig a dir pel grup que aneu posant cosetes en el guió, i el guió és literalment la presentació, la meva secció, bueno, no és ni meva, la secció d'en Miquel, que ha escrit en Miquel, i
Després, recomanatori. Jo és que no... Que ni l'has fet tu, perquè ho has demanat a la gent. Efectivament. Per tant, aquesta setmana podem o fer el programa o fer la secció d'en Miquel, perquè en Miquel, si no s'emprenyarà, de que ha vengut fins aquí amb el seu patinet elèctric amb pedals, això. I xerrar sobre Granollers i els còctels Molotov. Jo puc xerrar de Granollers tot el que tu vulguis. Això és un dels meus temes preferits. Ara que ho ha dit, pues, tampoc molt bona idea no m'ha semblat. Tal vegada, si xerrant de còctel Molotov, ho petam. La veritat és que sí. La veritat és que sí. Estem spices avui, Sí. Bueno, ara sí, que comenci la cinta de canvi radical. Ara vendrà en Miquel. Ara vendrà, o sigui, fins que no vengui... En Miquel ve amb la cinta, no? Ara. Els carrers s'omplen de gent, el poble es va buidant. Les cases són hotels, els preus són indignants. Desperta, bona gent, amunt que hem de lluitar. Bueno, què tal, com estàu? Ei, què passa, Miquel? Molt bé, hi ha hagut un moment d'incertesa entre en Joan i jo, mentre ell sortia jo entrava, jo duc ara un gorrito que me varen regalar... en Joan no el duia? No, en Joan no. Duc un gorrito de paia que me varen regalar en el 100 aniversari de la Balear, on havia d'anar a cercar perquè no me'n recordava. Miquel, perdó, una pregunta. Digues. Què fas tu, si una persona tan reivindicativa... A un llaüt. A un llaüt. Sí, pesquer. És molt guiri, això, d'ofici. És molt guiri, dius? Però tu vas anar a pescar. Molt guiri? Sí. Perdona, vaig anar a fer la volta a la Dragonera per reivindicar que no després de... Punky, si no han de fer els llauts, no els hem de tornar aquí. Un party boat. Un party boat encara. Un llaut encara, de moment, és nostre. Perdona, ja sé que un llaüt, un lleït. Ja no sap ni què... Un lleït sí que és guiri. És mallorquí. Alerta que anar a pescar, que la mà és de potera, és un deport de risc. Ah, sí. Alerta. Però és que a mi em va arribar una foto... Perdona, no. No, que t'atropellen. Efectivament. I no són escalamars. No, precisament no. I no t'atroben escalamars. Jo em va arribar una foto d'en Miquel en el llaüt. No, qui va anar amb mi va ser... I jo no el vaig veure pescar, Jo el vaig veure allà tomando el solecito, camisa una miqueta oberta... Hem de dir ara mateix que en Guillem s'està inventant aquesta informació. És el primer bulo que desmentim aquí a Refrim Mallorquí. Estem començant a ser periodistes de rigor. Efectivament, perquè en Guillem en cap cas se li ha enviat cap foto amb en Joan o en Miquel o qui sigui prenent el sol a una barca centenària que és la Balear, que ara mateix està donant voltes a la Dragonera. Bueno, ara avui pots, no? Perquè a lo millor no torna. Però res, duc aquest capell i potser hi haurà un premi al final d'aquesta secció, perquè aquesta setmana ja toca veure de quina pasta estàu fets. Si sou un bons refrits o si sou escòria liberal capitalista. Són les dues coses. Sí. No pot ser, no hi ha terme mig entre aquestes dues coses. Vos duc unes preguntes en format concurs que haureu de respondre correctament. Segons si heu encertat més o manco preguntes, tenc preparada també una descripció de la vostra personalitat com si això fos un horòscopo o un test de la Bravo. Sí, super refrit. He de dir que a mi aquests testos m'encanten. No els hi vas a fotre mai cas, però fer un test d'aquests de revista... De personalitat. De BuzzFeed. D'aquests d'ara de Google, que ja té clickbait i tot. Quan entres a Google que te surten com a notícies de... Sí. Quina Wings X ets? Per exemple, sí. Jo que m'agrada molt. Dir-vos, és un concurs que pots guanyar entre 0 premis o pots perdre de moltes maneres. O sigui, pots o guanyar res o perdre molt. Jo estic amb altres, així que ja he guanyat. Bueno, ha guanyat. Ja he perdut, Ha guanyat el que sigui que has guanyat. Bueno, un poc, anava a dir, entre guanyar res i perdre molt, un poc com la situació dels mallorquins, darrerament. El bo és que la dignitat la perdem cada programa, així que... Bueno, és que no la tenim ja. Bueno, no la teniu. No xerris en plural, per favor. Jo la meva dignitat. Al llarg d'aquest estiu s'ha anat incrementant la pressió del turisme sobre els habitants locals. Tot apunta que, com sempre, ara que torna a setembre, se mos oblidarà tot aquest caos. Passarem pàgina de l'estiu i fins a la temporada que ve no tornarem a queixar-nos de res, perquè intentar solucionar les coses abans de que tornin a ser un problema no sembla tampoc una característica molt pròpia dels mallorquins, no és vera? Sí, a mi m'ha fa gràcia que ara ja, jo crec que a partir de 2 setmanes, dona-li 2, 3... Bueno, un meset, octubre, ja ningú xerrarà de turisme. Era el que anava a dir, setembre s'està molt... El rei ja ha acabat les vacances. Les vacances. Sí. Sembla que ha fet més feina durant les vacances que quan fa feina. Hombre, si ha vengut per aquí... Ja només d'esquivar guiris i imagina't, la reina
que ha deixat d'anar a una boda de no sé què de Noruega per anar a les Paralímpiques. Amb el sermó que tenen per allà. Però, perdoneu un segon, per tenir vacances no has de fer feina? Sí. Aquí estava l'acudit. Bueno, no, perdona, per tenir vacances has de tenir un contracte. Que facis feina o no, això és una altra cosa. Sí, ell té contracte que li va sortir del jou de son pare. Efectivament. Son pare, contractes entre de bons, s'anava a Abu Dhabi i contractes... Deu existir Fixa't que ell, el contracte li va venir de son pare i de son pare li va sortir de sou, però de sou del dictador. A la Meca i tot això, i té bon contracte. Per això aquest contracte no està equitatiu, no està balanceado, perquè va sortir només d'un. Jo m'està sorgint un dubte molt important i és: deu haver-hi un epígrafe a Hisenda de monarquia... Jo crec que sí, Tenen contracte indefinit, de 40 hores a la setmana. Jo és que crec que la monarquia li fa la declaració de la renta a Hisenda. Sí, no, a veure, segur que ell no es truca. Perdona, li fa fer, no és que la monarquia se posi a fer números. Hombre... Bueno, començam amb aquest concurs, abans però dir-vos que les preguntes tenen com a temàtica com fotre les vacances a un guiri. També és veritat. No miris les respostes, no has mirat el guió en tota la setmana, no miris ara les respostes. No m'insultis, en tota la setmana no, en totes més. En totes més. Bé, que ara... Tot el que duim. Sí. En realitat vas fer un guió. No, n'he fet un parell. El que després també si me'l sabotejau... També és vera. Soc un arma llibre. Sé que aquesta temàtica de com fotre les vacances a un guiri arriben tard, però els consells, hombre, sempre no està de més tenir-los a mà per si de cas. Hi haurà una temporada l'any que ve, vull dir. Sí, més que res per tenir-los en compte i posar-los en pràctica. Si no és ara, si no és durant l'hivern, doncs, bueno, de cara a l'estiu que ve. Ara sí, començam vacadilles. Vacadilles, i direu, què és vacadilles? Pues vacadilles és vacances i pesadilles. Què direu, en mallorquí és malsons? Sí, tens raó, però és que vacalsons sembla que t'has fet uns calçons amb una vaca. Que t'has quillat en els calçons. El meme d'aquest de si una vaca llevase pantalones... Com seria, no? Sí o sí. Ai, se mossa aquesta. Si una moixa dugués calçons? Si una moixa dugués calçons? Com els hi posaries? Haurà de ser una falda de tubo. Ara ja tot tenim aquesta imatge en el cap. I ara m'ha posat inclús un poc. Bueno, començant per la primera. Vosaltres concursau tots. De fet, jo m'havia agafat un boli, aquí està, per anar apuntant què és el que triau. Però, per favor, ja sé, ho he posat inclús, vos deix mirar-ho així en plan ràpid, vale? Però ho he posat en gris, la resposta, en gris fluixet, perquè no me miréssiu el guió. Una pregunta, però això com funciona? O sigui, tu fas la pregunta, responem el que ens doni la gana o hem d'aixecar el braç? No, respondreu entre tots, podeu... És democràtic. Sí, no, és un concurs cooperatiu. No, cooperatiu no, cadascú respondrà el que ell pensa. Perquè a mi m'interessa... I si no pensam... Si no penses, bueno, també va bé. A mi el que m'interessa és saber la personalitat en base de cadascun de vosaltres en base en aquestes preguntes. Vinga, per tant, no ho faceu en comú, perquè jo ja sé que la personalitat vostra en comú és, bueno, denunciable. 1. Pregunta número 1. Quin és el millor moment per arruïnar les vacances a un guiri? És tipus test. A. Tot just quan arriben. B. En el final del viatge, quan se'n van. C. En qualsevol moment. Jo apuntaré les vostres inicials a la resposta. Jo et diria... Torna a repetir, per si de cas, quin és el millor moment per arruïnar les vacances a un guiri? A. Quan arriben. B. Quan se'n van. C. En qualsevol moment. Jo et diria que en qualsevol moment. Clarament, sí. Quan se'n van, no. Guillem? A mitges totalment, perquè ja només, en el principi o en el final, ja implicaria desplaçar-se a l'aeroport... Clar. I haver-los de comptar tots junts. No, i a més, quan se li generen expectatives de que li anirà bé, més li fotrà quan tu li fotis. I a més, pensa que si ho fas al principi, Mallorca és superbonic, és superxulo, vull dir, si dones un disgust al principi se li pot passar. Si li romps les cames jo crec que no se li passa. Sí, en el principi pot pensar que el problema és Mallorca, i no, el problema no és Mallorca, el problema és ell. Claro. Si vas a unes passes també li pot agradar molt, és un hospital bonic. Sí, però ja havia fotut les vacances, Digues. Jo diria que en el principi. En el principi, tot just quan arriben. Sí, tot just quan arriben. O sigui, així que talment baixen de l'avió, encimada de la cara. Com a mínim. Volies encimada, toma, encimada. Sí, i en sobrassada. Això m'està pareixent un bon plan per jo, quan arribi...
a la cinta transportadora... Una cosa, però una ensaïmada que no sigui... No, ensaïmada d'aeroport. Ensaïmada d'aeroport. O d'aquests restaurants, no sé si pot dir el nom. Hi ha un forn que fa unes ensaïmades que són... Que si vol dir bones o dolentes. Dolentes. Però a l'aeroport. No està a l'aeroport, però no sé si... vale. Envia el sap de quin... No, perquè has començat a fer gestos i no sé què, jo no sabia si era para bien o... Hi ha molta gent que fa les coses malament a qualsevol banda del món. Llavors, ensaïmades mal fetes aquí a Mallorca també en produïm, no vagis a tirar una ensaïmada que sigui caviar. No. Hombre, és que no seria rentable. O sigui, s'ha de fotre és que no és ni ensaïmada, és un paper cartró d'ensaïmada en un molinillo que vagi donant voltes a la gent que passa per... I si pot de fa 2 dies, millor. Exacte. Perquè així, o sigui, tu els hi espenyes amb arribar i amb un pot de sort per sortir se troben una tempesta que no poden sortir, se'ls hi retrasa el vol i així ja els foten per davant i per darrere. Per entrar nosaltres i per sortir Mallorca. Llavors tu segueixes en sa A, que és tot just en arribar i vosaltres en qualsevol moment. Qualsevol moment, això. Sí, i tot i que ho han comentat i cadascú té la seva opinió, no vol dir que la seva opinió sigui correcta, per tant, la resposta correcta... no inclou quan arriben i quan se'n van. És que és això. Claro, sí. És dir que... Claro, és la típica resposta de aquí, allà o todas son correctes. És la X de la quiniela, l'empate. Bueno, C, evidentment, qualsevol moment es va per fotre en el guiris. Si arriben, clatellot. Si se'n van, clatellot. Si se queden, doble clatellot. I si no venen, també clatellot, ja perquè sí. També, perquè no se confia. Contrallada. Exacte. Llavors me fa gràcia perquè clatellot ho podrien traduir per ensimmadot. Llavors ja te la donaré per bona. Aquesta era per introduir, així que vos dono 3 tics, 3 bones. Ja està, ja comencem. Vinga, anem a per la segona. Jo argumentaré totes. Jo volia un gometet en el front o alguna cosa. Vol d'una encimada? No, tenc pedres i una fona. No me sent validat. Si no... Vol d'una encimada en el front? Després te faré un simba en l'espuma de la cervesa moixa. Ui, això sí que m'ha posat un poquet. Quina és, pregunta número 2, quina és la manera més efectiva... Que no miris! Que no miro, Que no miris! Que no miro! Guillem. Joan, vam anar junts a la revisió. Ja et vaig dir que de l'ull esquerre de lluny veig poc. Pues és dret, és que tu estàs mirant. Estàs a la meva... Bueno, quina és la manera més efectiva de fotre un guiri en l'àmbit dels desplaçaments? A. Recomanar-los agafar un tip o MT. B. Rebentar rodes de rentacars. C. Trencar-li les cames. Ostres, jo et diria A. Tema desplaçament. Tu dius A. En Guillem diu A. recomanar el tip. Jo amb aquest sempre en les primeres respostes que deis, tot i que després canvieu, perquè el debat a mi no m'interessa. M'interessa el primer de tot. Pensa que recomanar el tip ja és un calvari bastant gran i és legal. El fet de recomanar-ho ja és un calvari. No, el viatge que farem al tip serà un calvari. Jo estava sumant a la teva opinió. Jo he tingut un moment de de tranquil·lis les cames, que dius, fantàstic, super radical. Toni, què et passa? Estàs violent. Què passa? No, espera, després he repensat i dic, no, és que si li trenquem les cames se n'hauran d'anar a un centre de salut. En el centre de salut deixaran un deute que no pagaran, per tant... Jo rentacars total. Tu rentacars... No vull saturar el tip. Rebentar rentacars. Jo confio. I tu, Toni, fora de rodes també. Molt bé. I llavors diré que lo fàcil seria contestar la A, que és el que ha contestat en Guillem. Soc un home fàcil. Que és la més popular i sempre fa gràcia dir puta tip. Però no, trencar-li les cames és bastant més efectiu per raons òbvies. Que... Ningú diu... No, dic que, per la gent que m'està escoltant, ningú diu que ho han de fer. Només és un qüestionari per fer jajas. Farem un Granollers 2.0 no, nosaltres anirem una passa més enllà. Si no, atropelleu amb 30 cars i ja fem un... Ara m'has desbloquejat un record a la memòria. Jo ahir... De quan vas agafar un rentacar? No, perdona. Ahir pas vespre, no me digueu per què, però vaig anar a Santa Ponça en la moto. Varen estar a punt de matar-me literalment. Un cotxe que va sortir, se va botar un stop i quasi m'atira. Jo li vaig aixecar el braç amb sopalmei cap a dalt, ho dic per la ràdio. Acompanyat d'un crit, no? No, com dient, què fas? I me va treure les dues mans fent-me la peineta, una tia 30 i pico anys, 40 anys. Me vaig donar la volta, vaig anar a cercar-la, va baixar la finestreta i li vaig dir, tonto que sóc. No, perdona, que només era dir-te que no havies fet... Me va dir,
tienes la pizza corta. Me cago en sa puta! Com ho sabia? Era guiní per això? Matrícula espanyola, però no era rentacar, però tenia un accent francès. Bueno, res, que m'has desbloquejat. La pizza corta! En aquell moment vaig pensar, els segueix, els hi rebentes es botiquín, crec que t'he tacat, pot ser? Amb el boli? Sí, ja era el meu gomet. Tanta tinta tonta. I bueno, trencar-li ses cames jo crec que era sa millor, així que aquesta, error per tots. Perdona, però també m'han comentat perquè no és que a mi m'és igual. A mi m'és igual. Podeu argumentar el que vulgueu. Que no miris les respostes, Guillem! Que no estic mirant les respostes. Està mirant les respostes. Aquest concurs és una dictadura. Sí. Quina és, pregunta número 3, la millor manera de sabotejar un berenar continental d'aquest hotel? A, no tocar res, així com el serveixen ja és criminal. B, pulveritzar dissimuladament amb un spray de matèries fecals. C, entrar en el restaurant de l'hotel amb una metralleta. Hi ha cap opció que sigui anar-hi jo a menjar-me tot i que no quedi res per ells? Vull dir... No. Lo de l'esprai de matèries fecals està molt bé, però pujar damunt la taula i qui té damunt el seu menjar, ho veig un poc més... He dit sabotejar, no fer un acte de terrorisme. Jo te diré la... Bioquímic. Jo te diré la A perquè... L'acte de terrorisme bioquímic és menjar continental aquest. Pensa que ara de moment no estem organitzats com per anar a saco. Hem d'anar fent petites incursions, a poc, generar clima... Entrar amb una metralleta, no emplear-la, però... Biel, entrar amb una metralleta. Que tothom se'n vagi i m'aquest jo amb un berenar per 300 persones per jo tots solets i els meus amics. Digues, Toni. T'he de dir que anar amb en Joan no t'està afectant bé. O sigui, jo no freqüentaria tant, perquè t'estàs suavitzant. M'estic suavitzant. Sí. Jo és que tenc fam. Jo vull quedar-me el berenar jo. Saps què? Vaig a canviar-ho. No és amb un spray de matèries fecals, és amb un camió d'aigües brutes. Oh, sí, far. Val, m'apareix. Jo te diré la A perquè... Però torrentada, però de caca. Guillem i Antoni, torrentada, m'apunti tot, de caca. Ja, realment... Oh, clar, hi ha bufets lliures que ja són criminals de per si. O sigui, això de la pulserita, jo aquesta gent que paga per tindre la pulserita, és que ja... Però anar a un festival és el mateix? Pagues per tenir una pulsereta? Sí, però coi, allà és per consumir... Però jo estic 5 euros amb una cervesa. No he dit d'un festival i no ha dit res de la música, ha dit un festival per consumir. Per tothom! Bueno, jo en tot cas... Hasta aquí... En aquest cas... La gent que paga en un hotel per tindre pulserita de todo incluido, que s'ho faci mirar perquè poder desgrava i no ho sap. Dir-vos que la resposta correcta en aquesta pregunta era, en aquest cas, tot i que la metralleta no és una mala idea, pulveritzador, en aquest cas, que has dit torrentada de caca de matèria fecal, sense que s'adonin. En aquest cas, perquè si no, no se mengen. El resplendor, quan... que se mengen, que tinguin bactèria E. coli, que l'hotel sembli allò, la peste negra de l'edat mitjana i que tornin a casa seva dient... E. coli, quina merda del mono, i no sé què. També t'he de dir, si vas amb un camió, és difícil que no es vegi, Claro, però per això, si hi ha la versió 007... i no m'estic referint a les patatilles, és clar, Guillem, que no és d'aquí, no ho entén. Fa 10 anys que he vist aquí. Estaria bé un patrocinador de snacks. 007, alerta, 007. Ara l'enviaré un missatge, 007. També, ja que estem, com que tenim moixes, si pots enviar també, ara no em surt la marca, però aquesta empresa d'olives, coi, que Rosselló, també estaria bé. Diu, duc 10 anys aquí, no me diguis que no sé... Com se diu aquesta? Marca d'olives que és Saps què passa? És el mític anunci de oli i olives. Vull dir... Passi jo al cap de dia. Però saps què passa? Que avui he anat a comprar, avui he fet la compra. Sí. Així com ja he cantat la sintonia, bàsicament, i tu fent un... Bueno, però està bé, perquè no li donem molta publicitat, només és 50%. Exacte, si voleu ja que cantem la cançó sencera, 4 bous... La primera és gratis, després l'has de desbloquejar. Jo vull... És que m'ha passat... Ara direm, volem les olives, però no trencades. Fora d'aquí. Va, deixa parlar. Com deixeu parlar? Fora d'aquí, hombre. Que he anat a fer la compra, coi, i jo compro olives trencades, i no n'hi havien. A on? Bueno, de Rosselló. No van a comprar... D'aquesta marca... No, passa que vaig al supermercat. Rellenar d'anxoa. Vinga, hombre, això no són... Quina és la manera... Això és la quarta. Quina és la manera més efectiva de putejar els guiris a la muntanya? A. Instal·lar un mirall gegant en el cim i redirigir rajos de sol cap a ells.
B, xutar fentanil a les cabres perquè se tornin loques i els ataquin. C, deixar que pugin, però que a la baixada se trobin amb el camí precintat per la policia. No, jo et diria la C. I que no puguin baixar, evidentment. Jo et diria la C, deixar que pugin, perquè com que aquests deixar guiris... que pugin, molt bé, sí, perquè aquests guiris... Han d'apostar pel valor còmic. No. Jo fentanilo a tope. Fentanilo a tope... No, però... No. Jo, speed, a les cabres, perquè fentanilo no te deixa mig beneitet. Jo vull que els hi ataquin. Però és droga zombie. Per això, no vull que les cabres... Bueno, una mescla. No vull que les cabres vagin com un pepino. Jo he dit fentanil perquè que està de moda. No m'heu deixat enraonar la meva resposta. Anava a dir, deixar que pugin... Un pol 5DM, jo vull a les cabres. No... Ui. Surten ses caquetes en comptes de forma de cercle, en forma de co. Jo he dit la C perquè moltes vegades els guiris es pensen que a Mallorca, si hi ha una muntanya, tenen una muntanyeta i te venen a fer les excursions amb xancles i ja pateixen prou només de pujar al Puig d'Esteix en xancles. Ja he de dir que... I tu no has contestat encara. Vull afegir una quarta, perquè si no... Vale, una quarta, CD. Una quarta, que és fet-te encarregat de salvament d'aquestes persones, encarregat de salvament, i xerrar-los en català, en mallorquí, i com que no t'entenen, dius, bé, ja te deixo aquí, ja no diràs coses. Fer-te encarregat de salvament. Mos falta un Lluís en aquest podcast, soci de Plataforma per la Llengua. Perquè estic mirant les preguntes que ja han fet, només les altres, i només veig GBT, i dic, LGTB, no, clar, mos falta un Lluís. Bueno, J al revés és una L, podríem dir. Jo t'he de dir, Toni, perdona, jo vull fer un disclaimer. No una Júlia, una Ulises. No, és que... Bueno, jo vull fer un disclaimer, perdó, és que en Joan ens ha presentat un... Perdona, en Miquel ens ha presentat un concurs on hi ha 3 opcions i en Toni tota l'estona se n'està inventant una de més. Sí. O sigui, això, bar, revisa, saltar-se les regles, no? Vale, ara ho veurem. Si heu respost sa, que és instal·lar un mirall gegant, no teniu coneixement. En lo que varen patir amb l'incendi de la serra, vos haurien d'estar ara mateix ficant a la garjola. Es presenta massa greu, però la gent, en els guiris, sobretot, se li suen. Se li suen els precintes de la policia, se li suen les valles, se li suen les... ell ja està celebrant. Se li suen les... Com se diu això? Les barreres. Les barreres que... Cala Deià era? Cala Deià, sí. Cala Deià... No me fas Cala Deià. La setmana passada també que hi havia les pedres aquelles, efectivament, més pedrotes, que ja... I de com si li sua és un tros de cinta que han de fer, passaran igual, efectivament, saber fentanilo, LSD, speed, el que vulgueu a ses cabres i ja veuràs que ràpid donen sa volta aquests guiris. Tu no has vist mai una cabra enfadada. No, el més important, els bons memes que mos deixarien el meme és brutal, el meme és brutal. Bueno... Jo és que ja ho veig, oh my god! Les cabres venint en sa pota de dir €1 para café. Tu, no, ¿Para què? No és para café, no és para café. Bueno, 5, i la darrera. Quina és la millor manera de fotre en els guiris a la mà? Ara, mar i muntanya. A la mà, suposant que han llogat un barco sense llicència. Sí, això dels vaixells sense llicència... De normal. A. Practicar punteria en sa fona des de sa costa. Vale. No sé B. Un abordatge pirata i fer-los passar per sa fusta. Que no sé si... Bueno, sa fusta, amb una fusta, havies de caminar i després hi havia... Bueno, en aquest cas... No m'he de presentar sa fusta com un balcó i ja hi aniran tots. Efectivament, sí. És que tu li poses sa fusta i dius, no, my tradition és per la barandilla i te tiren. Bueno, i C, esperar submergits a la sortida d'esport i anar llançant xarxes en els motors. Que aquells que no sàpiguen massa de navegació, tirar-li una xarxa en el motor a les hèlix. Sí, però no s'enfonsa. No s'enfonsa, però te quedes allà i són molta pasta. Jo tinc una mica la feina de salvament marítim i després li estic donant més feina de comptar guiris. Bueno, tu no miris! Jo te diria la C i em diràs, tot i que fa un poc de fàstic estar submergit a les aigües d'un port, però la C perquè, a més, a part de fotre'ls a ells la d'esto, a més els hi fots al vaixell a l'empresa, que m'apareix això de llogar vaixells sense llicència, m'apareix criminal. Així que mates dos ocells d'un tret. Molt bé. Toni, Biel... Fona, Biel, Fona. I Toni, Fona també. Perquè aquest d'Instagram... Que sí, és que tira paelles. I se taronja... Quina ràbia me fa, perquè... Perdoneu, ara faig un incís amb aquest. Me fa molta ràbia perquè que sigui un extremeño
bon extremenyo, no sé d'on és. Jo el feia andalús o andalús, no sé, jo què sé, és que m'apel. Per la península de Madrid per avall segur, però no sé de on. I que sigui el màxim exponent de la fona, tenint aquí a un tio que ara me perdonareu, però no me'n recordo el seu nom, que és d'Eivissa, si no vaig malament, és campió del món, perquè clar, només està ell. Joan? Però brutalíssim aquell. Ara us cercaré. No, m'apedregareu, però m'és igual. Molt de les Illes Balears, això de dir és una vergonya que algú nostre, que no sé ara com es diu ni conec, no sigui més famós, Sí, és molt de les illes això de començar per vosaltres mateixos de no conèixer, de no donar crèdit en el que el tenen. I per això hi ha una secció aquí que se diu recomana Toni per donar crèdit en aquesta gent. Efectivament. Estic cercant també si el trob. Un català, si hi hagués algú que tira amb fona, vamos. Si pot deixar de pegar cops a la taula, el micro t'ho agrairia. Bueno, no el trob, però és un tio molt curra i molt agut. Dir-vos, i que tiren fona. Ha arribat el moment de dir-vos la resposta de la número 5. Torno a repetir per si de cas, a la mà, barco sense llicència, en Biel i Antoni han dit practicar punteria en la fona des de la costa, que era la A. Practicar no, endivinar directe. Bueno, practicar, sí. Saber un abordatge pirat en fer-los passar per la fusta, i la C, que és la que ha respost en Guillem, esperar submergits a la sortida d'esport i anar llançant xarxes en els motors. Tu has dit fona al final. La A, molt tradicional però poc pràctica en realitat. Sí, hombre. Perquè tu vas... Com te rastreja en la pedra? Qui l'ha tirada? Però estàs quiet un lloc. I? Estàs quiet un lloc i... L'altre xer està quiet dins la mà. Ja, però entre saber i saber, la correcta és saber. Que és un abordatge pirata i fer-los passar per la fusta. Perquè a quién no le va a gustar un abordaje pirata del siglo I? La C és molt bona idea perquè te carreguis el barco, això t'hem de dir, però a la sortida d'esport entren i surten centenars d'embarcacions, i hi ha algunes que van a fer feina i algunes que són legals i no és viable. Perdona, notes bastant a primera vista quina va fer feina i quina és de guiris. Persona que vagi amb un mono i amb xarxes va fer feina. Però si estàs submergit! Guiris borratxos! Estàs submergit! Només veus sequilla! És com les foques que veuen la gent amb una taula de surf i no saben què és. Exacte. Res, un abordatge pirata que a més és més... Un incís. Jo em pensava, ja havia vist el pic, o sigui, el límit de les party boats, amb això, amb les party boats i tal. Però és que... Perdona, és que m'ha fet al·lèrgia. Interessant. Vaig veure un vídeo que era un vaixell d'aquesta que tenia una festa d'espuma muntada de dins. Sí. O sigui, a de dins no, perdona, a de fora! Ah, sí. Del vaixell cap a la mà. És que no, a de dins i que vessava de fora. Vull dir... I tu bevent amb pajites de cartró per no contaminar. No era un canó d'espuma. Sí, era fairy. Era lleteta de ballena, bueno. Dir-vos... Sí, perdona. I després me dius que no els han de ferrar fonades. Al revés, jo és que crec que és més factible un abordatge pirata a tots els barcos. Ja t'has de moure tu... Jo anava vestit de pirata. I els arts d'ensumant són el que fan a Jack Daniels. I que si entres mostres la cara i poden fer no, perquè vas vestit de pirata, dus un tapat. El que fa vestit de pirata. Sí, hombre. Bueno, saps que no ho he fet, però vos donaré el punt a vosaltres. No era correcte. Això és la meva manera de provar tots els exàmens. O sigui, discutir a saco i donar una racionalitat a la meva. Així ara al Madrid, Fins ara ha estat el concurs, han de fer recompte i Antoni té 4 correctes. En Guillem, perdona, m'he equivocat, en Guillem té només una. Li he donat els teus punts, Biel, en Guillem. I en Biel té 2. No, 3, perdona. Amb aquesta 3. Joan, has comptat alguna cosa? O sigui, el recompte més irregular de la història. 50 puntos para Gryffindor. 2. 3. 4 per Antoni. 1. 2 per en Biel i... i era la primera, que era perquè tots tinguéssiu un punt, en Guillem. No, totalment Harry Potter, Acaba el concurs i anem a veure els vostres resultats. Sí, 300 punts. Plan, ha guanyat aquest. Però, no t'havia vist, Harry. 2.000 punts per tu. Dir-vos que jo, com tu has fet 4, tu has fet 2, tu has fet 1, i hi ha més números, i m'he currat el temps de pensar-me què és el que posava cada número, els diré tots. I vosaltres, quan vagi venint el teu, dius, aquest és el meu, vale? 0, si no has acertat, cap. Què fas aquí?
hauries d'estar llepant el terra on trepitgen els teus meravellosos amos els turistes. En aquest cas, no hi ha cap de refritters que... Fixeu-vos que jo ja he decidit que mos deim refritters. Vale. Però bueno, en anglès. Sí. Número 1, i això coincidiria amb en Guillem. Amb mi, a veure què em diu. Guillem, Biel, per un segon, que ja ara posa aquí. Vale. Ni ho has intentat. Si vols seguir menjant-li els colons en els empresaris, almenys renta't sa cara després. Això és el que te queda, Guillem. Biel, 2. No n'hi ha prou amb obrir Twitter mentre es cagues. És més útil la merda que te surt per cul que la que comparteixes a les xarxes. Això és el que t'ha tocat. Me representa. Després, 3, que no és de ningú, però bueno, la dic. Bueno, estàs a mig camí entre ser un esclau del sistema o ser un ésser humà de profit, pots millorar. 4. Bé, per aquí anam, Toni, per aquí anam, bona iniciativa, bona empenta, farem coses grans. Sí. Això. I després hi havia 5, si havia respost totes bé, que és: has llegit el guió, per lo que te'n mereixes un càstig exemplar, en el final del programa t'enduràs 7 fuetades. Així que, mira, vos heu salvat. Són 7 de fuet. De fuet, efectivament. I dir-vos que, a més, hi ha una darrera que és la número 6, i direu, què? Sí, només hi havia Kelly Merienda. Ja està, ja li han dit una vegada, la segona ja és de com han quedat, la segona ja és de pau. Que canviaré en Antoni, de 4 li donarem la 6ena, perquè havia posat, a part de respondre bé, has aportat idees a la causa, signes contracte, comences demà! Bravo! Bravo! Així se defensa la terra. Bravo! I aquí ha... Si tan clau teniu, no sé què feu aquí asseguts, vinga. Bueno, fins aquí ha estat aquest qüestionari. Dir-vos que jo ara me'n vaig i que vendrà en Joan. No l'hem trobat a faltar, tampoc. No, sembla que no. Sembla que no el troben a faltar en aquest programa, A la vida, en general. Bueno. Falta tot. Res, posant cinto d'eterna actualitat i jo ja me'n vaig. Ara ve en Joan, ara és qui xerrarà serà en Joan. Adéu, Miguel. Vinga. Eterna actualitat, l'actualitat que no canvia mai. Avui, encara que no, és una actualitat molt actualitzada, i és que Toni Adrover ha guanyat el concurs d'en Miquel de sempre dic Cinto, de Canvi Radical. No és eterna, però ell ho recordarà eternament, així que un fort aplaudiment per ell una altra vegada, i fins aquí eterna actualitat. S'ha acabat. S'ha acabat. S'ha acabat i s'ha acabat el guió, realment. A partir d'aquí tenim 20 minuts perquè Antoni ens faci les recomanacions, coses... Digues tu, ara comanes tu. Ai, perdona que entri a ser... Talla cinto, que jo havia dit un regalo per el guanyador, que era un barret de centenari de la Balear. Perdona, que com a premi me donis un barret de guiri? Té per enviar de menjar a Granollers. Bueno, escolta, és un centenari de la Balear. Què vol dir en Guillem a Granollers? Podríeu vosaltres trepitjar la terra de Granollers? Ses queixes per escrit. Ja està, esperem, ara sí, perdona, posant la cinta de recomana, Toni. Barret, m'ha sortit. Una barret. Ja no hi ha més moixa. Que guapa la nostra música, que guapa la nostra cultura. Com que som una persona poc interessada a fer feina... Ara tenim un dubte, perdona. Tu no vas sentir... un contenedor Granollers. Aquí estan fent obres a de vora, podria ser que han tirat moltes pedres a l'hora o que ha començat el diluvi mundial. Però bueno, això no mos importa ara. El que ens interessa ara són les recomanacions que no només he fet jo, sinó que mos han fet els nostres oients o vidents a YouTube. A les xarxes. Diguem en general. Vidents a YouTube. Tot i que només ho han demanat a Instagram. Sí. M'han paregut molt interessant, perquè jo normalment recomano coses que puguis fer a casa teva, que puguis fer tot solet. I mos han recomanat anar al Centre Internacional de Foto Toni Catany. Mos ha recomanat a Joana Maria Gené. Molt agraït, Joana, gràcies. Li donam una forta abraçada. Encara no he anat, però hi aniré, perquè m'ha paregut molt interessant. A Llum Major. Jo he de dir que en la meva escola hi havia
un que se deia Toni Catany, supos que no és ell. No feia fotos? No feia fotos, bueno, no ho sé. No em feia, diguem que no em feia. Pues si és ell, pues mira. I si em feia, els feia malament. No és el Toni Catany no és el Toni Catany que mos atany. Ui. No, està tronant, està cremant era una de les formes de qüestionari joder, sombrero ara anant de malament. Joan, no, què? És un gorro és un helmet és un d'això de paia que te donen gratuïtament, vull dir, tampoc no exacte, capell. Ai, tu estàs cercant la paraula i tot, que també, si no tens logo del Partit Popular jo no m'agrada tant. Ja, bueno. No. Vinga, recomanacions. Ara que tens? Avui que tens? Avui m'estic agradant. Centre Internacional de Fotografia Toni Catany, na Joana Maria Gené. Biel, que m'està agafant l'urticària. Mos t'engranant... Ah, no, ara és quan començarem a cobrar. Ara cobrar. Perdona, ara mos contrataran IB3, que no sé si ho heu vist, però han contratat la persona... Sí, no, que segueix. Que han contratat... No, jo crec que li hauré de demanar que ho posi d'hilo musical. Que va demanar el vot per embausar en directe IB3 ràdio. Nosaltres me'l varen fer fora d'allà, supos, per fer lo contrari. Tal vegada. Bueno, ara ja està. Però pots esqueixar si no és guió o tot això i després no te fan fora. Clar. Si esqueixes coses no te fan fora mai al final. No. La següent recomanació que mos han recomanat per tal de que jo no hagi de fer tanta feina... Si no te l'haguessin recomanat no seria una recomanació? Serà una recomanació. Perquè es recomana Toni. Efectivament. La següent recomanació és recordar que els marges són importants. Gràcies com vulguis /, per recordar-nos que els marges són importants. No és que te revises gràcies com tu vulguis, és que com vulguis / és el nom de la persona. Sí. Però ho has dit com a molt ràpid i és moltes gràcies com vulguis. Jo li vull demanar si se refereix a la paret seca, els marges o que hi tens PDFs que hi ha una paraula en el centre així i tots els marges. O que quan imprimeixes la tinta ja se'n va cap a de fora. O sigui, jo en els exàmens era d'escriure fins a la vorera, o sigui, les puntetes en diagonal. Que tu comences bé amb un marge a l'esquerra, però te dones compte de que no tens espai i deixes el marge de la dreta. Jo fem mai lo de tornar a dalt. Sí, però una fletxa. Sí, i dic, continua. Jo he fet de posar si inici d'una fletxa... No, perdona, si inici d'una fletxa com si talléssim aquella fletxa, com si la fletxa entrés de dins del paper i a l'altre costat del paper fer que com a surt del túnel el professor no ho va entendre. Hi ha moltes coses que fan... Anant amb un tros de cordeta i fent-te ja... Bueno, els marges, que si no... Jo en els marges no els respectava per un motiu, que era estalviar paper, perquè si me faltava una frase o dues per acabar l'examen i no arribava a la pàgina, ja escrivia en marges. Però no te passava que tu anaves ai, que se m'acaba la pàgina, cada vegada ho fas més comprimit. I no l'escrivia mai en els marges en vertical. Sí, això és el que deia. Però dic, tu vas fent això, ja no t'hi cap més i dius, ara he d'utilitzar una altra fulla. I respectar marges en els llibres, això que sou de pintarrejar els llibres o... Bueno, això és de primer de primària. No, però de llibres, novel·les i tot això quan llegiu... No, primer hauria de llegir. Per això has de posar una foto a Instagram, has de subratjar la frase que... No, els llibres per norma no es pinten mai. Bé, hi ha gent que és molt fan. Jo simplement és perquè quan estic llegint poques vegades dic, ara m'aniré a llegir i m'enduré un llapis. Bueno, els llibres no se pinten si són de la biblioteca. Si són teus, fes el que trobis, com si els arrobes. Però, o sigui, el llapis, no pinteu els llibres amb boli, per favor. Clar. O sigui, és personal, o sigui, si voleu fer, fes-ho, vaig a vostra responsabilitat. Però, ostres... Però no després, si li dones a qualcú i està llapis, encara se creurà que si ho borra tot i anirà pàgina per pàgina amb una goma i pinta, fer la vulgui he vist, saps? Hi ha persones molt llegides, no m'he dit així, que posen inclús ferretines, post-its, diferents tipus de subratllat, sanefes, i vaig veure un vídeo... Jo crec que la gent que fa això no se llegeix el llibre. Se'l compra, li posa 4 post-its i marcadors ara alerta el que diré, perquè jo vaig veure un que ho feia i ho mostrava per Instagram i en un moment donat tant que la portada del llibre
Mein Kampf. Va fer molta gràcia. Prendre notes. Exacte. Tercera recomanació d'avui. Avui en tenim 4. 4! Sí. I doncs anem per feina perquè t'estan petant la secció. No passa res. O sigui, tercera recomanació, ara sí que serà música pel de Gall, ja que venen a Sant Llorenç per la granotada, que se fa aquest dissabte. Pel de Gall, grup menorquí, que fa música bastant canyera, però sempre amb un missatge de estima la terra, estima la identitat, i sempre amb bon rotllo, però te moll la pedrada. O sigui, la fona gira ja fins que jajant. I la quarta recomanació és, ara que començarem temporada escolar i tal, recomanaré cursets de cultura popular. Cursos, sobretot per la zona de Llevant, perquè són els que conec. Si me no voleu recomanar, recomaneu-me-nes, que serien cursos de glosa, ja que com a representant dels aficionats a la glosa, aneu a uns cursos que fan els glosadors de Mallorca, que en fan a Inca, a Felanitx i a Manacor, entre d'altres. Me queden tots en fora. Però a vosaltres oients no? Se'n faran més a prop, segur, perquè se'n fan de puntual, sobretot arribant a Sant Antoni, se'n fan a molt de... Andratx no, és que està tot ple de guiris i en Joan. Andratx no en faran, ja t'ho dic. I si en fan serà simplement per aquest clip que els mostraré. Sí, i després m'ha d'anar bé per anar... Però bueno. Procura que te vagi bé. I després, tots els cursos que se fan tant d'idiomes com d'històric, com de sonars i ballades i ballars populars, que se fa a l'escola de Mallorquia a Manacor. Estan per ensenyar a xerrar molt a Manacor. Sí. Com a... No... El Biel s'està jugant, no sortien els vídeos. Perdona, que Manacor sigui un poble lleig no vol dir que xerri malament. I no ho dic per defensar Manacor, però... No pots pitxalar com en els Sims. Efectivament. Jo no vaig passar dicció a la carrera sense fer ni el huevo. Manacor de l'obra sempre. Si no, no... El meu barret va provar dicció de la carrera també, no? El teu sombrero. El meu sombrero. Sí que res. I fins aquí recomana, Toni. Fantàstic. Podem passar a fer renou amb les glosses. Vàlida. Si torno a dir glosses, te menges el micro. Què és? Glosses. I de què he dit? Glosses. És que és un foraster, en realitat. La veritat que és. En Soquepell, vale, però en ses glosses... En Joan... No. És que et xerrem... És el fet de posar gloss a tot el que trobis. Tu glosses molt. Són ses moixes. No. M'escudaré en ses... Foraster. Fuera, no? Que em fan en el búnquer de... Sí, exacte. Vinga. Digue'm. Digue'm. Nivan Antic, 22. Sí. Sí. És la paraula que has d'introduir. M'ho he apuntat en el guió, però no entenc la meva lletra. Rajoy! Així que aniré a cercar-ho, quan ho tenc aquí. No passa res. Catequesi. Com se digui. Mary Ginard, Carxofa. Aquesta l'he dit bé, I Sergi Boussà, Xerrufesclots. Això existeix o s'ho ha inventat? Bueno, xerrufesclots, a mi me sona xerrufa, clots, en plan com que xerrufes, que no sé quin verb és. No, però no és clots. Clots. És esclots, xerrufesclots. Que xerrufes esclots. Però as què és? No pot ser. Jo crec que s'ho ha inventat, Tampoc no li dona molt. Aprofitaré que tenim temps per fer una crida. Si me deis paraules que existeixin, farem més bé. O una definició, perquè pots dir una pitiquim, i tu dius que això no existeix, però m'has posat una definició, doncs mira... És una fiambrera petita, per exemple. Podria ser. Llavors els xerrufesclons... Si està tot relacionat, els xerrufesclots és el que li fa els capellans als nins a... Ui, sí, tot està... Està tot... L'història de Carxofa i... Està tot en el mateix tema. Jo crec que li hem de donar marge, Antoni. Sí, i aquesta xerrufesclop, si no la posa... No, s'ha de posar. Salito com todo. A més, perquè és l'únic Patreon subscrit, sí o sí ha de sortir. S'ha de respectar. Que recordam... Que podeu aportar en el Patreon... Refrit mallorquí. En el qual
podeu aportar 5 euros per un refrit de matances o 10 euros per un refrit de peix. Mentre Antoni va pensant, és que ho he buscat a Google, dic a veure si serà una paraula, i Google ha col·lapsat. Però això està xulo, antes no sé... Bueno, que si no som els embastemps. Catequesi, carxofa, xarrufesclots. Quan tu tinguis... espera, que sempre van dir que, tot i que ho gravem, sempre va millor si gravem també amb els mòbils. I treus alguna cosa? Sí, mira. Se pot pescar, Google, que no te surt el resultat? Podeu deixar de mirar com pesca un muñequito? Que aquí hi ha una persona... Estàs preparat? Sempre aviso un poc abans, perquè a vegades me pilles en que no he començat a tall i sembla que jo sóc el dolent. Doncs jo ja he començat a gravar i tu ja tries. Me podria posar una cofa per escriure una tesi sobre que sa catequesi mos convida sa carxofa. Per és que hem fet una mofa en és que toquen els lots, però recorda que pots fer una cosa altruista i fotre'n el turisme i no se xarrufesclots. Bona! Boníssima! Llàstima que enviar no supera lo de Google, Bueno, dir-vos, boníssima. La captura d'espeix també molt bona. I ara trec una sabata també. Ara Biel es passarà el dia a la feina pescant coses de... Però almenys si poden pescar... Queden així mateix 4 minuts per acabar el programa. Podem anar pescant. A la Balea no ho fa tan guai, Què passa? És l'himne del PP. És l'himne del PP! Sí! Súbalo! Puja-m'ho, que vaig a ser! Namarga Plans approves that. Sí. A l'instant serem del Parlament. Això és el que vam posar al final de... Com es diu el que fan això? Fa 3 hores més de programa ara. Dels mítings. Dels mítings. Això és el que posen ja quan a les 3 del matí. No torna a ser el mateix? És de Villancico, és una versió de Big Band de l'hòstia. Jo és que me'ls he mirat tots. També te diré, perdó, vull fer un incís, m'apareix estrany que una Mediterrània tingui tants tipus de... No, hi ha un canal de YouTube que està de locos, Pot passar molt bona hora baixa amb aquest canal. Això torna a ser cine del PP, Sí, és que en té varis. En té vàries versions. Hem de fer un himne de refrit mallorquí? No sé, ets tu l'expert en fer coses. Ja, però jo en plan en sèrio. Aprofitant aquests 3 minuts que tenim, diré... Això és una altra vegada. Dir-vos, en la música aquesta tan guapa, que mos fa volar, Sí, com una gavina. Dir-vos Carrera Blanco també volava. Estam en negociacions per fer d'aquest podcast ràdio, fer videopodcast ben gravat, que nosaltres ho penjam a YouTube, però bueno, amb les eines que tenim... Bàsicament perquè si teva càmera... Li vam posar un punt de qualitat i això serà possible si... Gràcies en el Partit Popular! Si mos aporta una miqueta d'ajuda... Claro, si a partir de Patreon, si a partir de sobres... Sí. Ja que estan xerrant, o de patrocinis. O de patrocinis de Moixa, ja xerrarem amb ells. De marques. Després d'alguna marca que han comentat per aquí, com... Podem dir-les, podem interpel·lar-les. 007, Kelly, Puig, Lacau... D'aquestes que posen tot això també li poden dir... Murmui... Escruze. També. Hombre, Escruze... Colonet, hi ha un grançadet. Algun restaurant de per aquí, una pizzeria, a lo millor, que pugui dir... Venen sempre a menjar per aquí, per què no... També t'he dit que això és una cosa que haurien de xerrar la gent que és responsable d'aquestes empreses, no els oients. Ara l'oient està... Però saps què passa? És Mallorca, tothom coneix a tothom, i mos escolta i dirà, escolta, és que el meu
padrí segon besnet de germà. És molt amic de... Bueno, franquista segur. Sempre n'hi ha. És molt amic de... l'amo d'Escruza. Que al final no són tan amics. No. Sobretot en Escruza diu, no, sí, jo som amic d'en Guillem. I de com està... Si en surt Escruza de patrocinador, a mi em feu el dia, Jo no vaig a dinar migdies en Escruza des d'aquí, si no, saps? De fet, estem xerrant amb una productora que està a Manacor. De Sant Llorenç. Ho han ja sap millor que la fletxeta dels exàmens. Està a Sant Llorenç o està a Manacor? O sigui, és una productora de Sant Llorenç que està, o sigui, per tema de lloguers, només em van trobar a Manacor. Això sona despistar, El domini fiscal està... A les Illes Caimans. A Cabrera. Tenia pinta d'això, són d'Artà, de Sant Llorenç, perdona. Alerta. Hem d'acabar el programa d'avui. Queda segons. Així que res, adeu, fins la setmana que ve. Si no s'han matat abans. Si Déu vol, saca la navaja.